Amb? Sandra David Sant Canuto. Molt bé. I des de la Falla? Falla plaça La Sequiota del Palmar, sector Poblats del Sud. Molt bé. Anem a conèixer-te un poc millor, val? Ara mateix quina és la teva ocupació? Soc infermera de professió i treballo en l'àrea quirúrgica d'un hospital, l'Hospital de la Malvarrosa. Molt bé. I des de quan eres fallera sempre has estat a la mateixa comissió? Sempre he estat a la mateixa comissió des de que vaig néixer. De fet, el primer any, les falles, ma mare estava embarassada de mi. Aleshores, la teva família també és fallera? Ma mare és la que ha sigut fallera sempre. Sí. I ja t'he dit, des de menuda soc de la mateixa comissió. Molt bé. I amb qui has compartit el teu regnat com a fallera major? Com a representant? Pues mira, sols la puc compartir en el Presi Alfonso, presi de la meva comissió, que aquest any també repetís, no tenien components infantils, ni xiquet ni xiqueta. Este any tenim xiqueta, no tenim major, tampoc tenim infantil, però bueno, la veritat que ha sigut, vamos. Al final és gaudir-ho i... Sí, a veure, sempre pot ser millorable, però la veritat que ha sigut unes falles increïbles, increïbles. No tindre infantil i era una cosa que volia, perquè jo soc de... Forme part de la directiva de la comissió i estic en delegació infantil, entonces xiquets. Però bueno, no ha pogut ser, entonces en este cas junt a Neus, que és la falla major infantil d'este any, doncs ho podrem viure. Clar, molt bé. I quin ha sigut l'acte que més has gaudit? Pues a mi dels actes que més m'ha agradat, sempre m'ha agradat, ha sigut la replegada del ninot, o sigui, del premi, perdó. Molt bé. No sempre se té, i sí. És un acte que la meva falla, la veritat, que se viu molt. Fem molta colla, anem tots a València pel premi. Entonces era una cosa que jo volia encara, i dic, encara que siga ells i ells, me tenia igual, volia anar a València, volia festejar-ho. I se ficarem en primer de sector, o sigui, de secció. Sí. Va ser, vamos, ho vam disfrutar moltíssim. I un altre que també m'ha sorprès molt este any, i el vaig disfrutar moltíssim, va ser la replegada del ninot. Molt bé. Este any va ser un dels primers anys que com a comissió anàrem tots junts a València per el ninot a la Ciutat de les Arts i les Ciències i ja ho vam passar també per mà. Que bé, superbé. I quin artista vos ha fet la falla? Què és el que més t'ha agradat? Ximo Esteve nos ha fet tant la infantil com la major i el que més m'ha agradat, doncs mira, va ser possiblement de la infantil, n'hi havia la figura principal, era un xiquet citaet en el seu llit, i perquè venia el lema de la falla venia a dir sobre el bon dia dels xiquets al despertar després d'uns somnis. Entonces, la figura eixa del mateix xiquet, aquesta figura me va aparèixer molt tendra. Sí. Entonces, me quedaria en això. Molt bé, superbé. I te vas emportar algun ninot a casa? Sí. Sí, me'n vaig aportar un relanxe de la infantil, perquè jo tenia clar que volia algun ninot que poguera lluir en casa, en plan de ficar-li una plataforma, en aquest cas, per a que se poguera mantindre ells sols. I me vaig agarrar un ninot i tota la comissió, Sandra, el cavallet de la major, el cavallet era com un balancic. I vaig agarrar les dues coses. Molt bé, superbé. I a més de les falles, pertanys a algun altre tipus de comissió festiva, folclòrica? Sí, Sant Vicent Ferrer. I què suposa per a tu? Pues per a mi ha sigut també algo familiar. Meus pares no formaven part d'ella, però quan vaig ser falla major infantil, en 2006, en aquest mateix any, una amiga de la família me va proposar que si volia ser portadora dels xiquets del carrer Sant Vicent. I meus pares me preguntaren, van dir que sí, que anàvem avant, i des d'entonces no se n'hem anat de la festa i vivim les festes vicentines també de prop. Molt bé. En el teu regnat com a fallera major de la comissió has estrenat indumentària. Qui t'ha confeccionat els tratges? Doncs mira, me n'anir molt a lo personal, me n'anir a dos dones molt valencianes, molt vàlides per mi molt bé, que són Lola i Dessa, dos modistes que no treballen en ninguna firma com a tal, i la veritat que estic encantant elles. Molt bé. Perquè amb tota la confiança vull referir-me he pogut. Clar, t'has fet el que t'ha agradat. I això, parlant del que t'agrada, preferisses una indumentària més tradicional, recreant la indumentària de segles passats, o eres més de la tendència actual de la moda fallera? M'he centrat més en la tendència actual de la moda fallera, tal volta perquè n'hi havia coses que fins entonces no m'havia fet i m'ha volgut fer. Però, per exemple, he tret un damas de ma mare, farà
20 anys, no, 30 anys, ja, mare meva, com passa el 30 anys, i és més a lo tradicional, per exemple, però m'he centrat més en l'actual, En l'actual, molt bé. I dels espolins Fallera Major de València, tens algun preferit? Algun preferit? A veure, l'espolí Fallera Major de València és preciós, en el color que el tries. Entonces, jo com a traig aixina, color, jo deu haver triat este últim que han triat. El negre, vamos, una de los trajes ha sigut negre. Entonces, el negre és un color preciós, o sea, Laura va triar molt acertadament el color que va elegir. No te sabria dir, perquè ja t'he dit, com a dibuix me pareix un dibuix encantador, el negre m'encanta, l'Atlantis també és un color que per a mi ressalta molt, me va agradar, però ja t'he dit, en general el dibuix és el que més importa. Correcte, el dibuix, i si li fiquem molta combinació de colors, el traje ja m'ha per ell mateix. I com veus actualment el paper de la dona en les falles? El paper de la dona en les falles? Per mi és un paper prou important i jo puc parlar, per exemple, a nivell personal, en la meva falla, la gran quantitat de junta directiva que du la falla són valencianes, o sigui, són dones, sí, valencianes. Entonces, per a mi, vull referir-me, és un paper que tenim que mantenir-lo, o sigui, vull referir-me, estem ahí i defensar-ho igual que poguera defensar una altra persona i ja t'he dit, des de la meva falla, la gran quantitat de persones que estan al capdavant d'aquesta comissió són dones i va molt bé. Molt bé, Entonces, n'hi ha que mantenir-ho, n'hi ha que defensar-ho. Respecte al paper de les Corts d'Honor, opines que podrien tindre més protagonisme? Penses que estan en el lloc just? Canviaries alguna cosa? Jo li donaria un poc més de voto, o sigui, que pogueren més, a lo millor sí que poden interactuar, sí que poden, però al final també és veritat que la figura principal és la de la Falla Major de València. Entonces n'hi ha que destacar-ho també, però també són dones que són molt vàlides, entonces podrien també donar-los un poc més de vot al que pogueres més interaccionar en elles, que a voltes això sí que te falta. Es troba a faltar un poquet, no? Sí, es troba a faltar. I si aplegues a ser Fallera Major de València, hauries d'anar a diferents actes, tant fallers com no fallers, dins de la comunitat i fora. Alguna cosa que penses que te faria molta il·lusió viure? Alacant. Alacant, molt bé. Alacant duc diversos anys vullent anar, no ha pogut anar per motius laborals, familiars i demés, i seria una cosa de les que tinc pendent. De fet, aquest any vull aconseguir que la nova comissió puguem fer com germanor en una altra foguera i poder fer canvi tant en falles com en Sant Joan. I la veritat que és una de les coses que te faria més il·lusió. Res, estem aplegant al final de l'entrevista. Conta'ns un llibre, una pel·lícula, una cançó i un lloc que recomanaries. Un llibre, una pel·lícula, un llibre, no soc molt de lectura, però si tindria que destacar, destacaria d'Elisabet Benavent, Valeria. Com a pel·lícula, una pel·lícula que jo pense que és Ha nacido una estrella, que critica molta cosa i vull referir-me d'un significat final important. Un lloc diria València. Perfecte. Diria València. València té moltes coses boniques. Diria València. I alguna cosa més que m'hagis preguntat? Una cançó. Una cançó? La cançó sí que soc més polivalent. Me tindria igual, no tinc cançó preferida, no tinc tampoc grup preferit. Entonces, si te diria una artista, una cantautora, Sofía Ayar, que és una xica relativament que a partir de les redes socials ha fet un poquet de canxa, i te diria ella. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per la teua atenció i esperem sobretot que gaudis que serà d'estos dies i que tingues moltíssima sort. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Adéu.